és això de les... de la nostra agència. De la nostra agència. Nosaltres farem dos envios dues vegades a la setmana, dimecres i divendres, dels temes. Que tot el que veiem en els mitjans de comunicació podem fer una lectura veient si o no hi ha un tracte d'igualtat pel que fa al gènere. Segurament no prou, suposo, no? Però, clar, és perquè les dones no ens posen tant a les notícies, és perquè les dones no ens posem tant en els primers plans, ja per el que no ho és, no? Moltes vegades es fa notícia d'una cosa que no és tan important per la societat, que, o sigui que el personatge que ho ha fet o que el seu entorn han aconseguit posar-ho com a notícia, i potser doncs, més que reivindicar que hi hagi més notícies de dones, hi hagi més notícies amb aquest esperit femení que espero que molts homes comparteixin. Moltes vegades quan es parla d'aquestes coses jo penso que el tema no és tant que nosaltres siguem capaces de sortir a primera línia igual que els homes, sinó que cada vegada hi hagi més homes que se sentin còmodes a la segona o a la tercera línia, no? Llavors ens barrejarem més, no? No serà tan important. I els partits polítics que estaven, doncs, escalfant el motor. No es té prou una mentalitat d'igualtat, que seria una mentalitat això més generosa, més de que l'important no és estar al davant, sinó l'important és ser-hi, l'important és avançar, no sé el que arriba primer, si no l'important és arribar, i tot aquest tipus de coses que potser les dones saben posar i arribar. O sigui que en aquest cas la competició era més forta que la col·laboració. En canvi, nosaltres insistíem en que es tractava de col·laborar perquè estem en un moment important pel nostre país i es tracta de fer un pas endavant i per nosaltres no és tan important qui guanya les eleccions i qui governa, sinó que com es governa, no? Per tant, no vull dir que no sigui important, que és molt important qui governa, però sobretot important de quina manera governarà, quin respecte tindrà els que no són el govern o els aliats del govern. Aquest tipus de coses que dites són menys espectaculars quan diu jo sóc el millor